¿Ethan? ¡Obre la puerta! Sí, vale, vale. Torna Missió Impossible i en aquest cas amb la missió Nació Secreta. Tom Cruise protagonitza altra vegada aquesta saga que amb aquest sumarà 5 llargmetratges, el primer dels quals va ser l'any 96 i dirigit pel clàssic Brian De Palma. En aquesta ocasió, Ethan i el seu equip s'enfronten amb una difícil missió, eliminar els sindicats, una organització secreta internacional que té habilitats similars a les de l'equip d'Ethan. Es una larga historia. Brandt, quiero que escoja sus palabras con cuidado. ¿Dónde está Hunt? No puedo contactar con él. Está oculto. Me regalas el monovolumen. Sabemos que te encanta conducirlo. Qué bien. Ciudades de papel está protagonizada en esta ocasión por Cara Delevingne, Nat Wolff, Halston Sage y Caitlin Carver. El film es basa en la novel·la homònima de John Green i narra la història de Quentin, un jove amb molt mala sort en la